I a les portes del Nadal parlem d'una iniciativa que rescaten Amics del Teatre després de 30 anys, torna a portar un pessebre vivent a Ripollet. 110 persones durant 4 dies recreant el que són el naixement del nen Jesús en aquells instants, no? I la cultura a tots, un pessebre, que a Ripollet ja és molt pessebrista, però a sobre vivent. Per parlar-ne, avui tenim el Jaume Pujol. Què tal? Benvingut. Hola, bona tarda. I a la Marta López, benvinguda també. Hola, benvingut. Jaume, tu vas participar fa 30 anys en el pessebre vivent? Sí, vaig participar muntant-lo, perquè llavors en aquella època sortia la meva filla, que era petitona, i clar, ja fa 30 anys, ja ara té 37, però sí, tenia 7 o 8 anys. I llavors va ser molt fàcil. Bueno, fem-ho així, però ens van donar permís per fer-ho part dels mestres. No recordo si vam fer foc o alguna cosa, però bueno, també teníem per allà algun animalet i tal, i va ser molt senzillet i en una escena estava tot plasmat. Un pessebre és el que nosaltres ens imaginem com un pessebre aquell, no? Era el pessebre, suposo, el portal, no? Exacte. Que es diu, no? Sí. El portal de naixement, no? El naixement, i ja està. Aquí al Parc dels Mestres, bueno, devia ser ben bonic, eh? Sí, no, perquè vam comprar plafons, vam intentar fer una mica així rústic, bé, està força poc. Clar, em sembla que només ho vam fer un dia, eh? Sí, i com és que us heu decidit, Jaume, això, a proposar-ho ara? Bueno, jo feia temps que ho tenia al cap i, clar, sempre per problemes de compatibilitat amb les hores que fèiem nosaltres, després com ho fem això, clar, això ja fa un any i mig que ho vam començar a bullir. Clar, la idea principal va ser per fer-lo pel carrer, a la part del casc antic. I vam anar un dia... Mira, havia pensat aquest recorregut i li vaig dir a Marta, em diu, no, Jaume, ho tenim que fer al revés perquè tenim que acabar l'església. Jo havia començat per allà al revés. Vale, doncs vam tornar a fer tot el recorregut al revés. Però llavors, a l'hora de posar llum, una mica de so i tot el retribuï, ens sortia un preu desmesurat per fer-ho al carrer. Però volíeu convertir el nucli antic en Betlem, com qui diu, no? Exacte. Sí. Crec que la idea era... Bueno, ens vam donar compte que estàvem començant la casa per la taulada i que era molt millor parar, pensar. La idea era molt xula, la volíem tirar endavant, perquè, com diu el Jaume, ell ens va venir al teatre a una reunió de junta, ens va dir, mira, tinc aquest projecte, m'agradaria tirar-lo endavant, qui s'afegeix? Uns quants ens vam afegir, vam crear una comissió i a partir d'aquí doncs, vam començar a ajudar-lo i a acompanyar-lo i a intentar fer realitat el seu somni del pessebre vivent. Sí que és veritat que de la seva idea inicial a la que es realitzarà aquest any, hi ha part de la idea, però de la seva idea original s'han hagut de canviar moltes coses, però la veritat és que s'han hagut de canviar doncs, per les noves normatives, no? El nou funcionament que hi ha. Al final, la societat de fa 30 anys era una i la que tenim ara i la normativa que tenim ara és molt, molt diferent. I bé, i també perquè com a entitat no podíem abarcar tot el que ens proposava el Jaume, que potser d'aquí uns anys, doncs, qui diu, no? Potser estem fent-ho al carrer, però com a poble no tenim la infraestructura o els carrers preparats per poder doncs, fer un pessebre vivent com es fan altres pobles, no? Que coneixem que fan pessebres vivents molt heavies. Tampoc us traieu notorietat, eh? Estem parlant de 110 persones. Sí. A la Casa Padró, Cal Queixalista, Sí. Exacte. Allà al carrer dels Afores, aquella casa centenària tan maca, amb aquell jardí romàntic, que moltes persones ja l'han vist per altres activitats. Sí. Anem a imaginar com serà això, perquè hi ha una casa, hi ha un jardí, entenc que quan arribis allà al carrer, doncs... bueno, per cert, ja està tot venut, no? Quasi. Sí, les entrades les vam posar a la venda el dia 1 de desembre, és a dir, el dilluns, i avui, i el dia 4 de desembre, quasi, ja només ens en quedaven doncs, 50, com a molt, o 20, no ho sé. És que crec que ens en queden Després molt parlarem del poques. tema de les entrades i aquest espai també per les persones amb necessitats especials i tal, que heu Sí. volgut tenir també aquest detall. Doncs com, Jaume, del que tu et vas imaginar, és igual, com és ara? Deixa'm que m'ho imagino jo. Sí. Explica'm-ho. Bueno, doncs hem dividit tot el pessebre en 13 escenes, més o menys. Són 6 bíbliques que tenim al final, i llavors entre les que no són bíbliques hi ha una masia catalana, que veurem el desenvolupament del que es feia en una masia catalana des d'anys abans fins ara. Hi haurà la gent que estarà treballant representant el camp, estaran garballant blat, estaran secant-lo, estaran intentant fer farina, tallant llenya pel foc i tot això. També tindrem diversos oficis, que serà el ferrer,
tindrem a Sant Josep, que farà de fuster, i llavors també tindrem, a la part de fora, tindrem com un petit mercat, que tindrem allà un tipus de fruites i verdures del temps, i alguns oficis també els tindrem a fora, perquè ja no tenim capacitat dintre l'espai. I bueno, serà una cosa una mica acollidora a fora. Llavors, quan se surti del circuit, ja es donarà el brou a fora. Per tant, tu arribes allà, et trobes un mercat, et trobes la casa i et trobes tot aquest pessebre allà dins, que hi ha un itinerari on hi ha accions, no? I després hi ha escenes, entenc, no? Sí, hi ha 13 escenes. La gràcia és la combinació entre les escenes bíbliques, com diu el Jaume, i les tradicionals catalanes, l'artesania. Aleshores, és un recorregut tancat d'una única direcció, vale? Tot està super marcat, acotat, amb unes cordes. La gent ha de fer la fila, com si diguéssim, de l'entrada, en un punt, que es veurà molt clar, que és una carpa, i cada grup s'entra amb grups de 10 persones, més o menys, amb un guia que serà un personatge, que ja veureu, és un personatge, bueno, una persona de l'entitat que tindrà aquest rol, que acompanyarà el grup durant tot el recorregut del pessebre vivent, no?, fins al final. I, com diu el Jaume, doncs, aniràs veient les diferents escenes. Hi ha escenes més catalanes, que també hi haurà, per exemple, un cagatió, un sopar de Nadal actual, més artesanals, com els oficis, més de camp, com la masia catalana o el mercat, i després les bíbliques, que en aquest cas és l'Anunciació dels Pastors, l'Anunciació a la Verge, el Somni de Sant Josep, el Buscant Posada, el Cens, el Naixement... No? Hi ha com un recorregut de tot el que és la part aquesta més tradicional del que és el pessebre. I després també tindrem una mica del joc aquest més nostre de pastorets, que és a l'infern, no? També tindrem per allà alguna pinzellada d'infern, per fer una mica un trencament més... Això no ho havia vist jo en cap pessebre vivent, no? Bueno, doncs el de Ripollet, per què no? Sí. El de Ripollet, com que tenim uns pastorets amics del teatre, doncs crec que ja portem uns quants anys amb uns pastorets molt trencadors. Infernals. Exacte. Sí. Doncs no volíem oblidar-nos del nostre infern i també, doncs, per què no, compartir aquest moment de pessebre vivent amb el nostre infern. De fet, el cel és la part contrària a l'infern, no? Vull dir, és l'antagònic. Doncs, clar, tot això a càrrec d'actors, perquè sou vosaltres i tota la colla, 110 persones de totes les edats, entenc? Sí, vale. Nosaltres hem obert l'activitat a tota l'entitat i... Doncs... Però 110, perdona, que ho torni a dir. Sí, ho trobo moltíssima gent. Bueno, perquè són moltes famílies, realment. Sí. Al final, jo crec que és la gràcia de les activitats de Nadal, no? Sí. Que tothom... Igual que el pastoret que s'apunta, moltes pares, molts mares, i els nanos, aquí igual. Hi haurà nens també, a part del nen Jesús o la nena? Nen Jesús no hi ha, perquè aquesta vegada hem valorat que fa molt fred a fora. Encara no ha nascut, entenc. No, encara no. O serà de... No, serà aquesta vegada el nen Jesús no serà real. Vale. Però també s'ha d'entendre, És que fa molt fred i tenim una distribució dels infants i de la gent per als espais d'una manera concreta pel tema del fred i pel tema de les accions que s'hauran de fer. I també perquè al final un bebè necessita també més escalfor i estar amb la seva mama. I aquí, en aquest cas, les persones que fan de la Verges Maries són noies molt joves i estar-se 4 hores amb un bebè és molt difícil. Com que no? Està clar. I has dit un ocellet que passen coses, que des de la casa hi ha algun tipus d'interacció, pot ser? Bueno, la casa és molt bonica per dintre i era una llàstima que la gent no pogués veure-la. Però no es pot entrar dintre de la casa perquè al final, clar, el recorregut és un recorregut circular i llavors se'ns va córrer la idea, en el Jaume, de que la casa estigués oberta per dintre i la gent des de fora pot veure les accions que passen a dintre i llavors a dintre hi ha 3 escenes que tu des de la finestra pots veure, no? Llavors hi haurà escenes de dintre i escenes de fora. I aquesta és una miqueta la màgia, no? El contrast. De dintre a la casa som més l'actualitat, no? Un sopar de Nadal, un cagatió, i a fora tenim més el pessebre vivent com a tal, no? Rústic, amb tot ple de vegetació, no? Bales de palla, els pastors, els pagesos... Aquí hi ha tota aquesta part que és com l'atrezzo, la roba...
Bueno, parleu-nos també d'aquesta part molt important. Bueno, l'attrezzo, la part de que sí, de decorar totes les coses, pues, jo tinc que agrair a bastantes famílies d'aquí a Ripollet que ens han deixat moltes coses, algunes coses importants per ells i de valor, que sortiran al pessebre. I nosaltres ja anirem amb molt cuidado. Sí. Com què? Mira, doncs, a la família... No sé, el Ferrer, totes les estris del Ferrer ens ha deixat... Quina família, Sí, la família Cuní, abans Cuní. ells era forjador, era ferrer d'aquí al poble i tenia una petita ferreteria pujant a l'església Magreta. És una tasca que ha fet el Jaume, no? D'anar trucant porta per porta a famílies d'aquí de Ripollet que sabem que tenien tendència, no? O que tenen una historial aquí a nivell del poble i ens cedeixen aquest material i realment, home, tenir un atrezzo, no? Un decorat que sigui de l'època, que sigui cedit de famílies de Ripollet és superxulo, fa que això tot tingui molta més màgia, perquè no estem parlant d'un atrezzo creat, no? És un atrezzo real. Clar, perquè hem posat com a ofici com el del Basté, llavors m'han deixat uns gorriments per fer veure que estem marcant els gorriments, el del Botet, tindrem unes botes, fem veure que les estem muntant, vull dir que clar, tenim ja un carro d'escala allà enmig del També pati. Parlen els actors? No, és a dir, el públic en si no escoltarà el que... Bueno, se'ls veu que estan algunes actuant. escenes concretes sí que s'escolta coses, però sí que és més acció, és una veure acció. Jo crec que és més un passeig d'event, jo crec que sensorial, no? Hi ha una música de fons doncs, molt nadalenca, a l'espai que hi ha un encant, no? La llum que t'il·lumina l'escena, l'escena està passant alguna cosa, vull dir que jo crec que el Ho has definit bé, sensorial, Sí. així ho podem veure. Sí, perquè al final crec que s'acabarà creant bastant la màgia, no? No serà una actuació, no? Molt de música i el que estem acostumats al teatre, no? Música, llum, i molt estrident, no, sinó que al final pot ser alguna cosa com també molt tranquil·la, però que els actors no pararan en cap moment d'actuar. Clar, perquè darrere cada grup... Clar, que ho ve a veure a entra un les 6 de altre. la tarda o el que veurà a les 8 del vespre ha de veure la mateixa màgia. Sí, I aleshores, sí. doncs, clar, els actors... Vol veure-ho igual, clar. Exacte. Per tant, no pararan d'actuar, però és això que... I la roba s'heu aprofitat també de pastorets o què? Sí. Hem aprofitat, Hem aprofitat molt, però sí que és veritat que s'han hagut de fer moltes coses. Perquè clar, som molta gent, i llavors la Marta ha tingut la perícia de, per no estar sempre fent el mateix, doncs canviar personatges Això s'ha fet d'accions. també? Sí, és una bogeria. Això, la Marta s'han de és canviar. experta d'això. S'han de canviar de roba, clar. Bueno, el difícil ha sigut més que res perquè... Però també està bé, també és una manera de que els actors també no s'avorregin, com qui diu. Bueno, també per nosaltres. nosaltres és un incentiu també, al final. És el fet de que, ostres, un cap de setmana faig de, no sé, m'invento, de pastora de l'Anunciació dels Pastors. Això és cada dia canvia. I el cap de setmana següent faig d'Infern, jo què sé. Està O molt bé. faig del Mercat, a la Màgia Catalana, o no sé. Però sí que, bueno, la dificultat al nivell de pastori ha sigut perquè al pessebre, als pastorets, tenim una Verge Maria, un Sant Josep, i aquí tindrem 5 Verges Maries, 4, saps? Vull dir que al final, clar, les escenes van passant, tu vas passant i t'has de tornar a trobar els personatges. I aleshores, doncs clar, de pastors, potser pastorets som 10 o 12 i aquí ja en som 30. I, Bueno, ja tenim moltes ganes d'anar-hi i després vosaltres també de veure-ho, no? Sí. Sí, de veure al final... De veure el resultat, realment. Jo crec que ens venim tot com molt a la imaginació, no? Sí. El Jaume porta al seu cap molt de temps, molts anys que vol fer-ho realitat. En el moment en què vam començar a crear-ho com a comissió, doncs vam anar pensant i tot, i al final cadascú s'ha anat creant la seva, no? Bueno, ha anat evolucionant moltes coses, i ara ho han definit bé, perquè clar, ens hem tingut de limitar l'espai aquest, i llavors sobre l'espai aquest hem tingut de fer, vinga, fem això aquí, perquè clar, jo dic, va, posem això, i em diuen, no, això no vagis tan de pressa, que aquí no acabem. I llavors, clar... A més, passa una cosa molt interessant, que és que, clar, això es produeix just davant de l'exposició de Pessebres, Sí. que també és una cosa superimportant de Ripollet. De fet, nosaltres, a l'escena del mercat, que és l'escena de fora, ja la ubiquem de manera en què el públic, un cop acabi de veure totes les nostres escenes, pugui, si vol, gaudir dels pessebres de Ripollet, no? Al final, el Pere Padró ens ha obert les portes de la casa i estem superagraïts. Jo crec que també el fet de fer un pessebre vivent davant dels pessebres de Ripollet, de l'agrupació de pessebristes, doncs jo crec que és una cosa molt, molt bonica, no?, de poder viure i de poder compartir aquest espai. Exacte. Bueno, i aquest any, com que volien que coincidís la inauguració, però per motius també de compromisos amb la coral no ha pogut ser.
I llavors inauguren, crec que El el divendres... 12, Sí, sí. bueno, és que ja que quadri el cercle És molt ja... difícil. és Però bueno, el dia no 13 pot de ser. desembre, que és Santa Llúcia, és com l'inici dels pessebres, Sí. no? Doncs iniciem també tot. No volem deixar de parlar de que heu dedicat mitja hora cada dia a que doncs, persones amb necessitats especials puguin entrar. Sí. Doncs això també és un valor afegit Sí. perquè no hagin d'esperar i no hagin de fer cua, etc. I després també perquè creiem que són activitats que poden ser el màxim inclusives possibles, no volem deixar fora ningú que pugui gaudir d'aquest muntatge. Aleshores, doncs, aquestes mitja hores que tenim de 5 a 5:30 cada dia, les entrades per això són nominals i doncs, han sigut doncs, contactades amb entitats d'aquí de Ripollet, que aquí també no, faig una citació de que si algú realment té aquesta necessitat de venir, vol venir, però té alguna necessitat de dir, doncs mira, jo tinc alguna dificultat per accedir o per caminar o per veure o el que sigui, doncs que es posin en contacte amb nosaltres i li facilitarem al màxim possible l'accés i el que necessitem. Molt bé. Molt bé, molt bé. Doncs és un any aquest molt interessant, perquè entre les coses que estan passant a Ripollet, que també aquest any estan passant coses més maques, va haver una Fira Santa Llúcia que va anar molt bé, el Bosc Màgic, que ha tingut molt d'èxit també, i ara vosaltres ja poseu la guinda. Vull dir que realment està molt bé. El treball electoral ha estat molt difícil o què? Bé, la veritat és que ens ha ajudat molt la Judit López, que també és de l'entitat. Es marcaven una mena d'accions, no?, de la idea de l'escena, llavors entre tots els que fonten aquella escena doncs s'han anat parlant com s'ho feien i això. Hem tingut 2 assajos a la casa, que el Pere ens ha donat, no?, ens ha deixat les portes obertes perquè puguem accedir. I ara també tenim clar que del dia 13 a les 5 de la tarda al dia 21 a les 8 del vespre segurament els actors aniran creixent, no? I aniran fent diferents coses, però sí que la idea la tenim molt clara, cada escena la tenim com molt acotada, tenim molt clar què ha de passar i a partir d'aquí ja és creació de personatge de cadascú. Molt bé, doncs això comença el dia 13, són els dies 13, 14, 20 i 21, les entrades ja pràcticament totes venudes, sempre hi ha l'esperança, qui sap, de que en quedi alguna i que hi puguis anar, sobretot les persones amb necessitats especials doncs no han de fer cua, però han d'anar en aquesta hora de 5 a 5 i mitja, i això també es demana a través de la web, aquestes invitacions? No, aquestes serà o a través d'Instagram o del mail o del mòbil, nosaltres hem facilitat a les entitats de Ripollet i qualsevol dubte es poden posar en contacte amb nosaltres. Doncs res, ja només queda esperar a que arribi aquesta jornada, aquests dies que hem dit, doncs tot Amics al Teatre, pràcticament allà estan parats per aquest pessebre vivent a la Casa Pedroca al Caixalista, al carrer dels Afores, la primera experiència, i si fa molt de fred també hi haurà brou, no? Sí, senyor. Com diu la tradició. Brou calent a la sortida de... Seria com el punt final del pessebre vivent. Doncs l'enhorabona, de ben segur que serà recordat, aquest pessebre, i ojalà surti molt bé i es pugui tornar a repetir. Així que moltes gràcies al Jaume Pujol i a la Marta López de l'organització d'aquest pessebre vivent de Ripollet, després de 30 anys de nou a la nostra ciutat. Moltíssimes gràcies. A tu, gràcies.